La Fincató és una marató de pensament. Bàsicament, la Fincató el que vol és convidar estudiants de secundària perquè reflexionin sobre com ha de ser la universitat del futur. A la Fincató el que fan els estudiants és, en una primera fase, enviar uns vídeos i un cop hem seleccionat aquests vídeos, els estudiants de secundària han vingut a la UPF per fer una sèrie d'activitats. En primer lloc, una gimcana i, en segon lloc, un design thinking per treballar uns prototips d'aquesta universitat del futur. M'agradaria que el nou model educatiu de la Pompeu Fabra fos un model basat en l'obertura, que estigués ben connectada la universitat amb el teixit productiu, que estigués ben connectada amb el món social i amb la realitat que ens envolta i que, per tant, fos un espai de reflexió, de debat i també d'acció. La universitat del futur, jo me la imagino una universitat on totes les carreres tinguin pràctiques obligatòries i una universitat que estigui millor connectada amb el món empresarial. El problema que hem vist és el tema de les pràctiques, que hi ha persones que van a una feina i potser no es voldran dedicar a això en un futur. I la solució que hem pensat seria que la universitat i la feina es comuniquessin millor per veure si aquella persona està capacitada en aquell àmbit. Jo personalment, els problemes que he trobat a la universitat d'ara és que, almenys la imatge que tinc des de fora, és que és molt quadriculat, o sigui, no sé, com molt tancat tot, i la solució al problema seria pues, que la universitat fos més oberta. El projecte d'Evolució és un projecte de la Universitat Pompeu Fabra que vam iniciar l'any passat, l'any 2018, i el projecte bàsicament el que planteja és fer una aturada en la nostra activitat habitual per replantejar-nos de dalt a baix els nostres programes, en especial l'enfocament en els programes de grau, per veure exactament el nostre model educatiu, de quina manera el podem adaptar en el segle XXI, en els nous reptes, a l'utilització de noves tecnologies i realment com podem innovar en matèria docent i fer de la Universitat Pompeu Fabra la millor universitat que puguem per aquest segle XXI.